Ferits, sabíeu que el català està dintre de les 100 llengües més parlades al món i, a més, està dintre de les 20 llengües més presents a internet? Això és molt interessant. I una altra cosa també molt interessant i molt apassionant del català és que la segona versió del Viquipèdia, després de la versió anglesa, va ser en català. O sigui que, Déu-n'hi-do, el català està molt present i a les xarxes, a internet. Però, de fet, les últimes estadístiques, les últimes dades, doncs, no són tan positives i especialment en el terreny de les noves tecnologies i de la presència d'internet. Llavors, què podem fer per incrementar l'ús del català a les xarxes? I per això hem cridat un expert, un gran expert de les noves tecnologies i d'internet. D'acord? Llengüaferits, som-hi! Llengüaferits. No he trobat l'expert enlloc, No sé on ha anat. No li digueu, la Jess. Intentaré fer-ho jo. Mireu, em poso seriós, faig d'expert i a veure com surt. Hola. Voleu que us parli de la importància del català a internet? Doncs mireu, jo us recomanaria que féssim com a mínim 5 coses. Quina és la primera? Tenir el navegador configurat en català, perquè així, oi, ja ens anirà directament trobant pàgines en aquesta llengua. Després el que hauríem de fer també és quan busquem en un cercador, i no direm cap nom, fer-ho també en català, perquè de vegades hi ha la tendència de buscar-ho en una altra llengua perquè, calla, potser hi ha més resultats. En català n'hi ha moltíssims i precisament n'hi ha perquè la gent busca en català, per tant, fem servir el cercador en català també. Aleshores, quan busquem determinades pàgines web, mirem que siguin en català, que ofereixin els seus serveis en català. És una manera també de promoure la llengua en l'àmbit d'internet. I no només això, sinó si entrem en una pàgina i veiem que té diferents pestanyes de diferents llengües, potser per defecte no ens surt en català. Entrem-hi i anem a buscar la que és en català, perquè, esclar, així l'estarem fent servir amb la nostra llengua. I, finalment, sobretot, molt important, sobretot entre els més joves, les xarxes socials. Que de vegades tenim la tendència de dir, sí, escolta tu, parlem en català sempre, però comentem alguna cosa per les xarxes socials o bé pengem alguna fotografia i no posem el text en català. No, fem-ho, perquè tots aquests petits detalls sumen, i tant que sí. D'acord? Doncs ja ho sabeu, amb aquestes petites pautes podem fer augmentar l'ús del català a internet. Què, passo per expert o no? Doncs moltíssimes gràcies a aquest expert, perquè clar, no sé, com podeu comprendre, no l'he vist tan expert, m'esperava una altra cosa, però sí que ha pogut parlar amb seny, amb força seny, que és molt important fer servir el seny avui dia. Doncs això, gràcies per aquests consells, però clar, ha faltat un element essencial, o sigui que per fer pujar l'ús del català hem de seguir gent que fa servir el català, que parla del català, i clar, nosaltres formem part d'aquesta comunitat a les xarxes. Per tant, faltava dir això, no? Seguiu Llengüaferits, seguiu-nos, parleu de nosaltres, compartiu la nostra feina, tot en català. Però això és publicitat encoberta? No sé si acaba de quedar bé. És la meva opinió, Jo no hi plego res, amb tot. No, fes. Sí. Ai, doncs no ho sé. Llengüaferits! Tot sigui pel català, no? Som-hi! Som-hi! Busqueu cercador en català, Llengüaferits, per YouTube, Instagram. Jo no puc sortir el vídeo d'avui?